Bon dia, estem a la residència Inglar de Via i us convido a que passeu i la conegueu. Ara passarem en aquesta sala on estan fent un taller de memòria. La idea és poder mantenir les funcions dels residents el màxim temps possible i ho fem en grups diferents. Ara ho veureu. Bon dia. Un camión. ¿Quién usa un camión como trabajo? Los camioneros. Los camioneros. Bé, ara estem fent estimulació cognitiva, tallers de memòria, bàsicament, i bé, el que treballem és procurem que la gent mantingui el màxim possible les capacitats cognitives per tenir una millor qualitat de vida, i treballem totes les àrees, des del llenguatge, la memòria, l'escriptura, la lectura, l'orientació. Las que las escriben, ¿cómo se les llama? Escritores de música. Los escritores de música tienen un nombre un poco largo, un poco complicado. Compositores. Compositores, molt bé. L'Inglar de Via actualment té 69 places i estem distribuïts, l'espai està distribuït en dos edificis. Aquest seria l'edifici històric, que és l'original de 1916, i després n'hi ha un altre de nova construcció que estan units per passarel·les. Aquesta és la sala de visites, que pertany encara a aquest edifici històric i que és la sala que utilitzen els familiars quan venen a les tardes o a les visites, i alguns residents també l'utilitzen com a sala d'estar. El mobiliari és original, es nota el canvi s'ha intentat mantenir una mica aquest aire d'edifici històric. A veure, la institució neix ara fa 100 anys, el 1916, doncs, amb una voluntat benèfica, en el sentit d'assistir a persones sense recursos, persones grans que estiguessin soles, que no tinguessin mitjans, etc. Que em sembla que és singular i destacable que una institució com aquesta, de les moltes que en aquella època van sorgir, hagi arribat a complir 100 anys, i a més hagi arribat a complir 100 anys, jo diria que amb un estat de salut francament bo. És a dir, que no estem allò fent trontollant, sinó que la residència en aquest moment està, des d'un punt de vista organitzatiu i de funcionament, jo diria que millor que mai. L'Inglar de Via té 69 places a l'actualitat de residència i 10 de centre de dia. Estem distribuïts en dos edificis, aquest històric és el que hem deixat ara i un altre de nova construcció. Aleshores, la nostra funció fonamental és substituir el domicili, això és la casa dels residents que viuen aquí. I la nostra funció és aconseguir que estiguin no com a casa, sinó molt millor que a casa, perquè hem de suplir funcions que a casa no podrien tenir. La vida social, el poder veure la festa major, el poder sortir, són coses que a casa potser no podrien, i en canvi aquí suplim perquè ells tinguin una vida normalitzada. A l'Inglar de Via pot ingressar qualsevol persona, sigui a partir dels 65 anys, que és el que marca la normativa, sigui quin sigui el seu nivell de dependència. Ara veurem el pati, que és un espai que ens dona molta vida, sobretot a l'estiu, a les estones que no hi ha sol. Vivim pràcticament aquí, al centre de Vilafranca poder tenir aquest espai realment és un luxe. Aleshores, les auxiliars preparen activitats o llegeixen revistes o es fan activitats de psicomotricitat, una mica en funció del que cadascú li ve de gust, se li ofereixen diferents opcions i cadascú escull fer-ho o no fer-ho i estar senzillament prenent la fresca en el pati. Aquí habitualment són les auxiliars les que organitzen les activitats. A banda dels tècnics que organitzen, com hem vist ara, a la sala els tallers, les auxiliars sempre donen suport a les activitats dels residents també. Ja hi digui si n'hi ha. Aquesta l'aneu passant, vale? I aquesta l'aniré tirant, Molt bé, Maria, molt bé! Passa, molt bé! Molt bé. Enrica... L'exercici que estem fent és de pilota, així fem exercitar els braços i tot el que és cintura, i així es fan una mica de moviment i una mica d'exercici físic, molt important, perquè hi ha gent que tenen poca mobilització, llavors clar, s'ha d'anar exercitant i així ja els ajudes una mica a fer una mica de moviment. Però si no pot baixar tothom qui vulgui, i aquí sempre tenim com activitats programades per poder amb els diferents residents fer diferents coses, com per exemple llegir, cantar, deambular. Bé, al nostre gust. S'informen
i bueno, assistint a les classes que hi ha, tallers de memòria, tallers de manualitat, tallers de diferents coses, per no avorrir-nos. Ara passem a l'edifici nou, hem deixat l'edifici històric i aquí a la planta baixa és on tenim la sala de la tele, una sala d'estar i de relax pels residents, que l'hem dividit en dos ambients, també per poder personalitzar els espais, que no quedin mai espais grossos o massa massificats, sinó que en funció de les necessitats, si un vol veure la tele i l'altre vol descansar, doncs hem creat dos ambients diferents. Ara mateix a l'Inglà de Via tenim 69 persones de residència i 10 de centre de dia, i per atendre aquestes persones treballem uns 45 professionals, a banda de cuina i neteja. Idiosincràsia, deia abans, això és una fundació, no és un negoci. Per tant, els plantejaments empresarials, per dir-ho així, o de gestió, són sensiblement diferents. Segon, el personal. Precisament el caràcter de fundació de no ser un negoci permet mantenir una ràtio de personal molt òptima i, a més, jo tinc que dir, com a president, mal m'està el dir-ho, que estem molt satisfets del compromís de les persones que treballen aquí. I, finalment, l'edifici i l'ubicació. L'edifici realment és singular, un edifici molt maco, i jo crec que és molt adequat per Vilafranca que un edifici com aquest estigui destinat precisament a una activitat així, i al mateix temps que és un edifici cèntric, el que permet als residents que tenen l'autonomia necessària ells mateixos entrar, sortir, anar, venir, estan a una distància que els permet fer moltes coses dintre de Vilafranca sense necessitat d'ajuda de tercers, ni vehicles, ni res. Ara estem a l'edifici del carrer Oriol, l'edifici nou, i aquesta és una de les plantes d'habitacions. En aquest edifici totes les plantes són iguals, i totes les habitacions que tenim són individuals. Totes són pràcticament idèntiques. Aquesta seria una de les habitacions d'un dels senyors, tal com nosaltres l'oferim. Totes les habitacions tenen bany i això ens facilita molt tant el facilitar la higiene, tots els banys estan adaptats, facilitar la higiene als residents com el fet de preservar la intimitat, perquè quan has de sortir al passadís per anar al lavabo o dutxar-te, sempre és molt més incòmode. A tots ens agrada més poder sortir de casa com ho fem a casa nostra, no? Ja dutxats i arreglats, i tenir el bany a l'habitació és el que això ens ho permet. Aquesta és una habitació tipus de les que tenim en aquest edifici i cadascú la personalitza com vol. En aquest cas, aquest senyor la té més diàfana i hi ha persones que la tenen molt més personalitzada. Ara veurem l'habitació d'una senyora que realment és un exemple claríssim de fer casa seva. Aquesta és una senyora que cus, s'ha portat la seva màquina de cosir, té les seves fotos, la seva butaca. És una senyora molt autònoma, que està molt preservada i ha fet realment el que nosaltres pretenem, que això sigui casa seva. Ara creuarem de nou a l'edifici històric, amb una de les passarel·les que hem comentat que uneixen els dos edificis, i veurem els espais que tenim allà i alguna de les habitacions dobles. Aquí tenim el servei de perruqueria, ve una perruquera 3 dies a la setmana per les persones que vulguin venir. Tornem a estar a l'edifici històric i ara podem veure una habitació doble de les que tenim en aquest edifici. Aquesta és una de les habitacions dobles que tenim en aquest edifici. Tot i ser de l'edifici històric, en l'any 2008, quan Caixa Penedès va fer la remodelació tant de l'edifici nou com d'aquest, totes les habitacions es van fer noves, és a dir, que manté l'aire d'edifici històric, però és funcional com una de nova construcció, perquè es va fer tot nou, les habitacions i els banys. És a dir, que els banys tenen la mateixa estructura que els que hem vist en l'altre edifici, que és un edifici antic, històric, però la funcionalitat és un edifici del 2008. Bon dia! Farem un pacte. Anirem a caminar un rato per baix, sí o no? Beurem força aigua i llavors et donaré el supositori. No, jo te prenc aigua calenta.
Aigua calenta, No bueno, hi ha doncs de aigua fer, calenta. Bueno, aquí doncs bàsicament el que fem és administrar la medicació, nosaltres pautem també les cures, les realitzem juntament, demanem valoració amb el metge si veiem doncs, que no evoluciona bé aquella ferida. També doncs, fem molta educació sanitària, donem molta importància a això perquè és el resident, no?, el que ho està patint i llavors és ell el que ha de saber què fer quan es troba en aquella situació, els signes d'alarma, els escoltem, veiem doncs, que moltes patologies també tenen molta cosa no fisiològica, sinó també d'emocions. Llavors també intentem canalitzar doncs, aquestes emocions i, bueno, bàsicament això. Dels serveis complementaris que oferim, un d'ells és el servei de podologia, una professional externa que ve cada 15 dies aproximadament en funció de la necessitat i atén els residents que ho desitgen en els centres. Un altre dels serveis que oferim és el servei de fisioteràpia i aquesta és la sala on es realitzen els tractaments individuals especialment. Hi ha la camilla per tractaments per dolor i aparells per poder tractar-ho i després hi ha un circuit d'espatlleres, escala, paral·leles per poder rehabilitar la deambulació quan hi ha persones que per algun procés el perden o només per l'edat, per anar degenerant la musculatura. Aquesta escala és un dels elements emblemàtics de l'edifici junt amb la façana, caracteritza molt l'estructura i està igual que estava en el 1916, igual que es va construir. Sí que és veritat que es va canviar el vitrall i els esgrafiats, però el que és l'escala com a tal és un element característic que identifica l'edifici, que és del 1916. Aquesta és la capella del centre. S'utilitza tant per als actes de la residència i la missa diària que fan aquí, com els diumenges s'obre, té un accés directe al carrer i aleshores és una missa oberta a totes les persones que vulguin venir. De fet, entre setmana, ara fem missa cada dia perquè hi ha un mossèn que viu aquí, que és un resident. I aleshores ell fa missa cada dia i venen residents i també venen algunes persones de fora, però sobretot quan té més afluència és els diumenges que ve molta gent de fora. Aquest és el menjador del centre. Els residents de la unitat 1 tenen el seu menjador i aquest és el menjador de la resta de residents. Intentem cuidar els aspectes hotelers també per dins de obtenir el confort, és a dir, d'estovalles de roba, que beguin amb copes, fugir una mica de cosa més hospitalària o dels plàstics, els hules, intentem també mimar aquestes coses. Bueno, jo el que em penso que em pertoca és que com a familiar d'un resident, el primer de tot és felicitar a la institució Inglà de Via pels seus 100 anys. Jo penso que està de sobres, està assolint els valors fundacionals i que els està mantenint al llarg de tot aquest temps per bé de Vilafranca i de la seva rodalia. Bueno, en quant a familiar, jo penso que més enllà dels serveis que dona la institució, com és la netedat, el més important és el tracte humà. Al meu entendre és el valor més important que té aquí la Inglà de Via, en el sentit d'un tracte individualitzat, un tracte amable, un tracte curós, un tracte respectuós amb la dignitat de cada resident, estigui malalt o no estigui malalt. I en aquest sentit penso que és una institució, un model, al meu entendre. S'està bé ara aquí. Ara s'està molt bé aquí fora. I seure on anirem. L'ingrés a una residència històricament ha semblat que era com una renúncia, com una claudicació, com un tancar-lo en algun lloc. Això ha canviat molt. Encara a vegades costa trencar aquest clitxé cultural, és a dir, portem persones a l'hospital, que és un lloc molt més agressiu i hostil i no ens genera un problema de culpa. I en canvi una residència encara genera culpa. La gent ens hauria de conèixer més com treballem, què és el que fem, i s'adonaria que aquí, com ja he dit abans, el nostre objectiu és que estiguin millor que a casa, no com a casa, que estiguin molt millor que a casa i que les famílies no deixen de cuidar el seu familiar, sinó que compartim el cuidar-lo. Per tant, aquest sentiment de culpa s'esvaeix en el moment que ingressen. Il·lumineu la catalana terra, guieu-nos cap al cel, guieu-nos cap al cel. Molt bé! Sí.